Plaça de les Fonts ja embrullava aigua fa 165 anys, el 1859, quan es va crear la Junta encarregada de distribuir-la pel municipi. Anys més tard, el 1868, va néixer la Societat Minera Olesanesa. Per assegurar que l'aigua que arribava i que consumia la gent a casa tingués les garanties de salubritat. No va néixer en el fet de dir anem a fer una indústria, anem a fer una empresa, no. Vocació de servei públic i independent que manté la comunitat minera olesana, constituïda a principis dels anys 90 com a cooperativa, l'única d'Espanya que abasteix tot un municipi. L'aigua del riu Llobregat té una terbolesa molt elevada, però nosaltres no agafem aigua superficial, sinó que agafem aigua de pous. El Llobregat és l'únic que omple els pous perquè la mina del segle XIX s'ha assecat. La cooperativa dona servei als 25.000 olesans i gairebé totes les famílies, unes 10.400, formen part de l'entitat. Una autogestió que eleva l'exigència del servei enfocat a invertir els excedents per al propi consum. La qualitat de l'aigua és una qualitat que ens preocupa, perquè és la que rebem a casa. Ja fa com 20 anys enrere que vam agafar la solució de dir bueno, volem una aigua més bona. Per què? Perquè el riu Llobregat sabem les dificultats que té. Que hem de pagar molt més? No. Aquest model d'autogestió ciutadana fuig dels beneficis empresarials, una visió que permet ajustar costos i facilita que aquí els consumidors paguin l'aigua més barata entre la trentena de municipis del Baix Llobregat. Marc Guadell Angril, TV3, Olesa de Montserrat.